Ahir vam anar a dormir sabent que s'havia produït un nou feminicidi, aquest cop al nostre barri. Condemnem aquest i qualsevol altre assassinat. Ja són 103 les víctimes del terrorisme masclista. No les oblidem ni perdonem. Anirem anomenant una a una les víctimes aquest any. Mariana, 43 anys. Sílvia, 33 anys. Mirela, 21 anys. Isabel, 59 anys. Lucina, 43 anys. Maria, 73 anys. Lisa, 49 anys. Ascensión, 46 anys. Anna, 40 anys. Francisca, 71 anys. Soraya, 37 anys. Victòria, 19 anys. Sílvia, 35 anys. Maria del Carmen, 48 anys. Cristina, 37 anys. Yolanda, 48 anys. Maria Candelaria, 50 anys. Desconeguda, 37 anys. Lucía, 46 anys. Jana, 32 anys. Aranzazu, 40 anys. Joana, 32 anys. Teresa, 47 anys. Carla Belén, 22 anys. Alexandra, 32 anys. Benita, 94 anys. Cristina, 43 anys. Maria Aranzazu, 51 anys. Chue Sandra, 32 anys. Jane, 58 anys. Flori, 32 anys. Ada, 34 anys. Mònica, 32 anys. Estefania, 26 anys. Isabel, 51 anys. Jacqueline, 75 anys. Yolanda, 50 anys. Cèlia, 56 anys. Joana, 54 anys. Àlia, 26 anys. Ana Maria, 25 anys. Helena, 30 anys. Maria Carme, 44 anys. Desconeguda, 70 anys. Rosa, 57 anys. Tatiana, 24 anys. Rosario, 72 anys. Caterine, 23 anys. K.A.R., 25 anys. Anastàcia, 37 anys. Desconeguda, 48 anys. Carmen, 71 anys. Juana, 58 anys. Desconeguda, edat no coneguda. Maria José, 50 anys. Sara, 34 anys. Victòria, 57 anys. Josefa, 80 anys. Desconeguda, 54 anys. Sara, 31 anys. Fàtima, 19 anys. Marta, 43 anys. Cristina, 36 anys. Margarita, 60 anys. Desconeguda, 50 anys aproximadament. Janaina, 39 anys. Edat aproximada. SCGF, 32 anys. Alicia, 1 any. Maria Carolina, 4 anys. Vanessa, 15 anys. Desconeguda, 3 mesos. Valeriana, 80 anys. Desconeguda, 31 anys. Desconeguda, 42 anys. Pilar, 64 anys. Maite, 59 anys. Teresa, 59 anys. Isabel, 89 anys. Valenciana. Luisa, 63 anys. Olvido, 73 anys. Mari Carmen, 47 anys. Maria Milagros, 56 anys. Rosa Maria, 35 anys. Rosario, 57 anys. Desconeguda, 42 anys. Helena, 42 anys. Josefa, 53 anys. Desconeguda, 47 anys. Sara, 28 anys. Blanca, 54 anys. Araceli, 75 anys. Maria, 86 anys. Jesusa, 68 anys. Encarna, 48 anys.
Maritza, 46 anys. Elisabet, 31 anys. Desconeguda, edat no coneguda. Desconeguda, 50 anys. Desconeguda, 70 anys. Edat aproximada. Raquel, 37 anys. Maria del Carme, 72 anys. Vanessa, 42 anys. Kelly Jared, 55 anys. Maria Àngels, 51 anys. Lorena, 32 anys.